o con Cristina ens van elegir els deus portaveus de Guanyem Castelló. ¿Cuáles son los puntos principales del programa que lleva? Bueno, com sabeu, nosaltres el que volem és són obrir espais de participació i volem que en el programa que sigui obert i que participi tota la gent. En aquest moment les comissions estem elaborant el marc polític per a després passar-lo a tota la ciutadania, a tots aquells que vulguin col·laborar i que tinguin alguna cosa a dir, i quan tinguem el programa, naturalment, sereu avisats i us el presentarem amb molt de gust.